Doncs si t'apuntes al cicle, el que faràs és no parar de pensar i de fer. Nosaltres ens agrada molt una expressió que es diu pensar amb les mans. A l'Escola Massana hi ha moltíssims i diferents tallers i treballem amb tots ells. Des del modelat, que és on estem ara, fins al de metall, el de fusta, del vidre, la ceràmica. I per tant el que fem és embrutir-nos molt, embrutir-nos i remenar tota mena de materials. Doncs precisament d'això es tracta, no? Si entenem que l'art és expressió, que l'art és comunicació, nosaltres des de la pràctica escultòrica el que fem és trobar els recursos i les maneres d'expressar idees, conceptes, sensacions o el que es vulgui, i ho fem a través de tots aquests elements que hem parlat, no? Els materials, els volums, les formes, el diàleg amb l'espai, la relació amb el cos, les escales, les mesures. I és aquí on nosaltres posem l'accent en aquesta capacitat que cada alumne té de prendre decisions, de descobrir els seus interessos, de tal manera que pot anar construint un llenguatge propi. Tots els elements que conformen la pràctica escultòrica els podem veure presents avui en totes les pràctiques artístiques. Només hem de fer que anar a visitar exposicions ara mateix aquí a Barcelona. Nosaltres tenim consciència de veure de la tradició, però a la vegada de la nostra contemporaneïtat.